Molt bon dia, Marta. Com dius, ressaca festiva accidentada a Ciutadella. La Policia Nacional investiga les causes de la mort d'una dona veneçolana de 36 anys que a les 6 d'aquest matí ha aparegut sense vida al jacuzzi de l'habitacle de la nau que el seu marit té llogat al polígon industrial de Ciutadella. La parella de la dona assegura que s'ha dormit dins el jacuzzi i que quan ha despertat l'ha trobada ja sense vida. Tot i així, testimonis consultats per IB3 asseguren que moltes nits escoltaven renou al voltant d'aquesta nau. El cert, però, és que l'ambulància que s'hi ha personat no ha pogut fer res per salvar-li la vida, tot i que l'ha intentat reanimar durant 40 minuts. Agents de la policia científica han inspeccionat aquest matí les instal·lacions per tal de reconstruir els fets. Tot queda ara, però, pendent del resultat de l'autòpsia que el metge forense farà demà i llavors es podrà determinar ja les causes reals de la mort, si aquesta ha estat accidental, intencionada. En aquests moments res no es descarta en la investigació. I avui de matí a les 7, un menys quart, han vist cotxes de policia i no saben res més, i després ha vingut un cotxe de fúnebre i s'han duit, no saben qui.